Mont de Cardona Torrandell. En veure't clar, mirall obscur, sabràs que Déu és acte pur. Quan desaprens això, ninot, et colgues viu al fons del clot. Els teus aücs, per rius de sucs, acut xau-xau la fam dels cucs. Però de lluny entenc un crit: no llor de pau, sinó neguit. Mida de tot l'home, més fort que temps, espai, amor o mort. Torna-te'n, doncs, entre la gent, acull despert el gran lament. Els ulls oberts de bat a bat ves fent-los eina de combat. Cal que m'ensenyis contra qui, perquè no m'erri de camí. Contra l'astut que, per un mos, voldrà fermar-te com un gos. El somni vell, sovint trencat, du l'etern nom de llibertat. Si vens el reng, no tindràs llar, ni sols ombrir d'aire de mar. Jo lluitaré, n'accepto el preu, de sol a sol, per tot arreu. Salvador Espriu, tardor 1982, París.